La festa del Dia Mundial de la Salut se celebrarà aquest diumenge al Parc de Vallparadís. Aquesta vegada coincidirà amb la Fira d'Entitats de Salut, principals impulsors d'aquesta iniciativa. El Comitè d'Empresa del Consorci Sanitari de Terrassa fa pública una carta adreçada al conseller de Salut després d'intentar trobar-se amb ell dos cops i no rebre cap resposta. Els treballadors no entenen per què molesta el dèficit històric de l'Hospital Terrassenc. Més de 600 estudiants de secundària participen a les proves Cangur de matemàtiques que aquest dijous s'han fet a la UPC. L'objectiu és estimular i motivar l'aprenentatge de les matemàtiques a través de la resolució de problemes. Bona nit. El Parc de Vallparadís acollirà aquest diumenge la festa del Dia Mundial de la Salut. Aquesta vegada coincidiran amb la Fira d'Entitats de Salut de Terrassa, principals impulsors d'aquesta iniciativa, que hi estaran presents en 25 estants per donar a conèixer la seva tasca. Coincidint amb el Dia Mundial de la Salut, aquest 7 d'abril s'han presentat els actes per celebrar aquesta commemoració que es concentraran durant el proper diumenge al Parc de Vallparadís. Aquesta vegada coincidiran amb la Fira d'Entitats de Salut de Terrassa, principals impulsors d'aquesta iniciativa, que hi estaran presents en 25 estants per donar a conèixer la seva tasca. L'objectiu de la jornada és posar en valor la salut i fer-ho des d'una perspectiva positiva, així com destacar la important feina que fan les entitats de salut a la ciutat. Donar suport a un concepte de salut més inclusiva, on el ciutadà, on la persona pugui prendre decisions responsables i activament sobre la seva salut. També, per què no, una actitud reivindicativa per aconseguir una millora del sistema sanitari. O sigui, no només un concepte de salut passiu per rebre un tractament, sinó també una actitud activa i prendre accions responsables respecte a la seva salut. Així, el proper diumenge 10 d'abril, la festa començarà a 11:15 del matí amb una xocolatada. Tot seguit es farà una cursa solidària amb dues modalitats, infantil i adulta. La inscripció té un cost de 10 euros i es pot fer fins a un quart d'hora abans de l'inici o a través del correu electrònic terrassaconlasalut@hotmail.com. De forma paral·lela, Bici Terrassa ha organitzat una sortida en bici des de la plaça de la Bicicleta a les 10 del matí fins a Vallparadís i a les 11 el Consorci Sanitari s'encarrega d'una caminada popular pel parc. Al llarg del dia hi haurà animació, actuacions de música i dansa i tallers per tothom, així com sessions de ioga i zumba, tot gràcies a la col·laboració desinteressada de diverses entitats i artistes. També es farà un dinar popular que es podrà adquirir a la barra solidària. Els diners recollits aquí i amb la cursa serviran per ajudar a finançar la feina de les entitats participants al llarg de l'any. D'altra banda, des de l'Ajuntament s'ha donat a conèixer que aquest mateix mes es crearà una comissió municipal de salut en la que estaran representats tots els agents vinculats. Ho han intentat dues vegades i no han obtingut cap mena de resposta. El Comitè d'Empresa del Consorci Sanitari de Terrassa reclama al conseller de Salut, Antoni Comín, poder trobar-se i parlar de la situació que viu l'hospital, en el punt de mira pel dèficit de 30 milions d'euros acumulat. El Comitè d'Empresa del Consorci Sanitari de Terrassa ha fet pública una carta adreçada al conseller de Salut, Antoni Comín. Ho fan després de dos intents d'entrevistar-se amb ell i de no rebre cap resposta. Creuen que a través dels mitjans i de les xarxes socials potser aconsegueixen fer arribar la seva opinió sobre la situació del Consorci al conseller i poder saber-ne la seva. Els representants sindicals de la plantilla no entenen per què només molesta el dèficit històric que arrossega aquest hospital. Més de 30 milions d'euros amb les dades oficials de 2014, quan hi ha altres amb quanties molt més elevades. L'Hospital de Sant Pau, 287 milions, o el Consorci Mar Parc de Salut de Barcelona, amb 59. El president del Comitè d'Empresa, Xavier Lleonard, recorda que des del 1988 no hi ha hagut cap exercici que s'hagi acabat amb números positius i que les retallades dels últims 6 anys han repercutit directament sobre el sou dels treballadors. Des de l'any 2010 fins ara, resulta que hem estimat que la pèrdua d'ingressos per retallada pressupostària del Consorci Sanitari de Terrassa ha estat d'uns 40 milions d'euros, dels quals hem fet comptes, i això sí ho podem acreditar i certificar, els treballadors ens hem retallat directe o indirectament 36.800.000.
Lleonard creu que el dèficit és conseqüència directa de la mala gestió. Per això no veuen amb mals ulls la intervenció del centre per part de la Generalitat. No ens semblaria malament que vingués algú extern a depurar responsabilitats. A finals d'abril es preveu que es presenti un nou pla d'empresa negociat amb el CatSalut, on no han pogut participar els sindicats. Lleonard afirma que no acceptaran més pèrdues de drets laborals ni retallades de sou. Més de 600 estudiants de secundària de Terrassa i Rodalies fan avui les proves cangur de matemàtiques. L'objectiu d'aquestes proves és estimular i motivar l'aprenentatge de les matemàtiques a través de la resolució de problemes. Més de 600 estudiants d'ESO i de batxillerat d'escoles i instituts de Terrassa, Rubí, Vacarisses i Viladecavalls han participat aquest dijous a les proves cangur que organitza anualment a tot el país la Societat Catalana de Matemàtiques. Les aules de la UPC de Terrassa han acollit les proves cangur. L'objectiu d'aquestes proves és estimular i motivar l'aprenentatge de les matemàtiques a través de la resolució de problemes. Les proves cangur de la Societat Catalana de Matemàtiques ja són una cita clàssica del calendari al campus de la UPC de Terrassa. La prova ha constat de 30 reptes matemàtics de dificultat creixent i de resposta tancada amb 5 opcions per a cada problema. Els participants s'han plantejat els mateixos problemes i els han hagut de resoldre en una hora i quart. A més, després de les proves, els estudiants de secundària han pogut participar d'un taller lúdic matemàtic que ha organitzat Euravia, una associació d'estudiants. Un total de 14 centres escolars de Terrassa han participat en aquestes proves cangur. De Rubí han estat 3 i també un institut de Viladecavalls i un altre de Vacarisses. La tinenta d'alcalde de Drets Socials i Serveis a les Persones, Rosa Maria Rivera, i el regidor de Joventut i Lleure Infantil, Noel Duque, han visitat aquest matí la 15a mostra d'ensenyament que aquests dies es pot veure a la Casa Bauman. Organitzada pel Servei de Joventut i Lleure Infantil de l'Ajuntament, la mostra es podrà veure fins al dia 22 d'abril. Té com a objectiu facilitar la transició acadèmica dels joves de Terrassa, posant a l'abast tota la informació sobre recursos formatius i oferint-los orientació i assessorament personalitzats sobre les diferents opcions educatives existents després de l'ESO. Són els batxillerats, no?, d'aquest any. Aquestes matèries són les que... Quin batxillerat seria el que voleu fer? Tothom ho té clar, això. També us expliquem que una delegació de la Junta Directiva d'Acció Gran, Associació d'Ajuda a la Vellesa, ha estat rebuda aquest dijous a l'Ajuntament per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, la regidora de Gent Gran, Rosa Maria Rivera, i el regidor de Serveis Socials, Noel Duque. La delegació d'Acció Gent Gran ha estat encapçalada per la seva presidenta, Maria Alba Brucart. A la reunió també hi ha assistit José Luis Buenache, responsable de Desenvolupament Territorial d'Amics de la Gent Gran. L'Associació d'Ajuda a la Vellesa, constituïda l'any 2000, es dedica a tasques d'acompanyament a domicili per a persones grans, suports puntuals per a diferents gestions i formació per personal voluntari, entre altres. Terrassa celebrarà aquest dissabte la primera mostra de cervesa artesana. L'activitat tindrà també música i gastronomia, amb l'objectiu de viure i donar a conèixer la cervesa artesanal que es fa a la nostra ciutat. La plaça del Progrés acollirà al llarg de tot el dia d'aquest dissabte la primera mostra de cervesa artesana de Terrassa. La cita serà des de les 12 del migdia fins a les 11 de la nit, amb l'objectiu de viure i donar a conèixer la cervesa artesanal que es fa a Terrassa, fugint d'una activitat lucrativa, com s'han afanyat a anunciar els organitzadors. El tast de la cervesa anirà acompanyat de menjar i música, que serà punxada per diversos DJs durant tot el dia. Hi haurà també una escoterada a càrrec de la Sul Vespa, una paella i un concert musical en viu a càrrec del grup De La Carmela. A banda d'experimentar amb nous sabors, els participants de la mostra de cervesa artesana podran tastar també les marques més clàssiques i tradicionals que ofereix el mercat, comparar i veure que a la ciutat hi ha gent que s'hi dedica a l'àmbit cerveser. Els productors Cervesa Palau, La Resclosa, Descaec, La Mola, Coaf i Simanya presentaran les seves propostes en aquesta gran festa de la cervesa que durarà 11 hores. La Biblioteca del Districte Tercer ha acollit aquest dimecres a la tarda un taller de relaxació. L'activitat està adreçada a nens i nenes de 6 a 10 anys
però també hi han pogut participar infants més petits acompanyats per pares i mares. Aquest taller contra l'estrès ha estat el primer d'una programació de 10 dies del programa de salut infantil TAO en aquest equipament del barri de Campalet. Amb l'objectiu d'afavorir els hàbits saludables de tota la família, també es farà una xerrada sobre alimentació infantil, teatre de titelles i diverses activitats relacionades amb Sant Jordi i vinculades al programa Nascuts per Llegir. La informació per participar-hi i fer la inscripció prèvia es pot consultar a la mateixa biblioteca i a la web de l'Ajuntament. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un Más Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un Más Barato patrocina els esports. Obrim els esports parlant d'hoquei sobre patins en categoria femenina i és que l'Esfèrica afronta la Copa de la Reina amb la màxima ambició. Les agrenques disputaran aquesta competició per segona vegada a la seva història i, a més, de forma consecutiva. El seu rival a l'eliminatòria de quarts de final d'aquest divendres a Lloret serà l'Hostelcur de Gijón. Lloret acull un any més la Copa de la Reina d'Hoquei Patins. La competició arrencarà aquest divendres amb les eliminatòries de quarts de final i s'allargarà fins diumenge. El Manlleu és el vigent campió en derrotar el Voltregà en la passada edició. Per segona vegada consecutiva, l'Esfèric prendrà part en el torneig del CAO amb l'objectiu d'arribar més lluny que l'any passat, quan va quedar eliminat en primera ronda a mans del Gijón. Precisament el conjunt asturià serà de nou el primer rival de les agarenques, que afrontaran la segona eliminatòria de quarts a partir de 2:15 de la tarda. Tot i sumar només un dels últims 9 punts a la Lliga, l'Esfèric afronta la Copa amb la màxima ambició. El Gijón és un rival d'entitat, és un rival amb molta experiència en aquest tipus de competicions, però crec que estem més que preparades per assumir el repte. L'equip està desbordat en il·lusió i crec que per aquestes cites el factor il·lusió és molt important. Tenim molta il·lusió perquè és la segona Copa de la Reina a la que hi anem i esperem fer un bon paper. L'any passat ja ens vam trobar al Gijón al primer partit i bé, aquest any l'enfoquem totalment com un partit bastant assequible, que si lluitem des del primer minut fins l'últim, creiem que podem obtenir un bon resultat. Bé, sí que és veritat que les últimes jornades no hem tingut la sort gaire de cara i no hem sumat gaires punts, però tot i així la Copa de la Reina ens és un incentiu més doncs, per motivar-nos i per seguir treballant i amb moltes ganes. Esfèric i Gijón tenen dos estils de joc totalment oposats. Per la plantilla garenca, la clau radica en no mostrar fissures en defensa. Bé, nosaltres crec que som un equip que defensivament som molt forts. El Gijón, per contra, és un equip molt més ofensiu, és un equip que surt molt a l'atac, encaixa més gols que nosaltres. A nosaltres, per contra, ofensivament ens costa una mica més arribar a porteria i generar perill. Però amb aquests partits en què tot s'acaba decidint per detalls, crec que això ens dona una mica d'avantatge, no? El fet de que si defensivament estem bé, són partits que es decideixen per un o dos gols. Si estem fortes, la Noelia ens acompanya com està fent tota la temporada, crec que podem donar la sorpresa. En cas d'arribar a les semifinals de dissabte, el rival de l'Esfèric seria el guanyador del Voltregà, Vigues i Riells. Els altres aparellaments de quart són Palau de Plegamans, Les Roces i Manlleu Mataró. La final es disputarà diumenge a les 6 de la tarda i es podrà seguir en directe per Canal Terrassa. Els valors a la graderia és el tema del concurs audiovisual del Consell Esportiu d'aquest any. S'ha escollit aquest eix temàtic per donar continuïtat al programa En Volem 5, el nou model d'esport escolar que el Consell ha implantat aquest present curs. Els treballs es podran presentar fins al dia 16 de maig. El fair play i els valors a la graderia és la temàtica d'aquest any del concurs audiovisual que organitza el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. S'ha escollit aquest eix temàtic per donar continuïtat al programa En Volem 5.
el nou model d'esport escolar que el Consell ha implantat aquest curs i on els valors prenen un gran protagonisme. L'objectiu és reflexionar sobre el comportament del públic a la graderia, majoritàriament als propis pares i familiars dels jugadors i jugadores, i de com això influeix en la conducta dels esportistes al terreny de joc. I és que tots els agents implicats en la formació de l'esportista condicionen la seva vivència i aprenentatges en l'esport i també en molts aspectes de la seva formació integral. En aquest concurs hi poden participar tots aquells centres educatius de l'àmbit del Consell, des de la categoria Leví fins a la juvenil. Hauran de realitzar un vídeo en qualsevol format digital que reflecteixi l'impacte que té el comportament dels espectadors en l'activitat esportiva en edat escolar. El termini de la presentació dels treballs serà fins al 16 de maig. Els guanyadors seran premiats al sopar de l'esport escolar que es durà a terme el 10 de juny. Obrim la informació teatral o cultural. Parlant de teatre, Escenes Locals arriba a la desena edició amb una quinzena de companyies. En aquest temps, el cicle ha ajudat al creixement i l'evolució artística dels grups de teatre locals, però també ha treballat per descentralitzar l'accés a la cultura, crear nous públics i dinamitzar nous espais. El cicle de teatre Escenes Locals està d'aniversari i aquest any arriba a la desena edició, un símptoma de que a Terrassa el teatre vocacional està consolidat i ben arrelat. Són 10 anys d'una programació teatral dels grups de teatre amateur de Terrassa a tots els barris de la ciutat. En aquest temps, el cicle ha ajudat al creixement i l'evolució artística dels grups de teatre locals, però també ha treballat per descentralitzar l'accés a la cultura, crear nous públics i dinamitzar nous espais per les arts escèniques. El creixement, per tant, de les companyies de teatre vocacional a Terrassa ha estat espectacular. Actualment tenim un panorama teatral de 21 companyies a Terrassa que no participen sempre del cicle Escenes Locals, però que hi estan molt vinculades. Gràcies a aquest cicle s'han reactivat espais escènics, com per exemple el Teatre de Sant Cristòfor, i han sorgit sinergies entre companyies i equipaments. En aquests 10 anys, el nombre de companyies participants en el cicle de teatre s'ha més que doblat. De les 6 que van participar en la seva posada en marxa, s'ha passat a un total de 15 aquest any. Seran, doncs, una quinzena de muntatges els que es podran veure a partir del 16 d'abril i fins al 19 de juny en diversos espais de la ciutat. Per nosaltres va ser un honor, evidentment, que ens triessin com una de les 6 companyies que van inaugurar aquest cicle. Va ser un honor tan gran que no hem deixat d'assistir a cap de les edicions, de les 10 edicions que són ja del cicle d'escenes locals, i ho hem fet amb tota mena de propostes. Una mostra de la consolidació del cicle de teatre Escenes Locals al territori és el grau d'ocupació dels espais, que no ha parat de créixer any rere any i que ja arriba al 72%. El grup literari d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals ha presentat aquest dimecres el llibre de poesia d'Agustí Bartra, L'arbre de foc, publicat per Adesiara. L'escriptor Vicenç Villatoro ha conduït l'acte juntament amb el poeta i crític literari Sam Abrams, responsable de l'edició i la introducció de l'obra. L'arbre de foc és el primer llibre de poemes que Agustí Bartra va publicar després de l'èxode republicà. Es tracta d'una obra cabdal i decisiva en l'itinerari creatiu del poeta. L'acte de presentació ha tingut lloc a la llibreria La Temerària del carrer de la Unió. Aquest memorialista més a fons, doncs hi estic preparat. Agustí Bartra, com a poeta, que és un poeta que hem de començar a fila on hi ha... Fins al 4 de maig es pot visitar l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Terrassa, situada a l'edifici del Vapor Universitari, una exposició d'il·lustracions de clàssics literaris infantils i juvenils. La mostra porta per títol Lletra ferits i és obra de Pol Serra i Montserrat Rubio. La regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, ha assistit a la inauguració d'aquesta exposició que, com dèiem, es pot visitar fins al dia 4 de maig. Amb imatges d'aquesta mostra, Lletra ferits, acomiadem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Bona nit.